El vermut és el més gran. Jo, perquè no es perdés el costum del vermut, m'arrencaria un ronyó. Jo també. Has de dir una altra cosa. La pròstata, que no serveix per res. Doncs ja no tens esperma. La pròstata és la fàbrica. Adéu fills. Adéu suc de gust avainillat. L'has tastat? Quin fàstic, tio. M'esteu amargant el vermut, de veritat. Va, tio, esforça't, que fa una hora que estàs amb aquesta llauna, Pep. Que no tinguis pròstata no vol dir que no t'esforcis. Sí que en tinc. No t'has d'esforçar. L'esforç és cancerigen. Què és un càncer? L'esforç de les cèl·lules per seguir-se esforçant. Qui viu més anys? Qui va lo fàcil. Pep. I la Martínez? No, ara ve amb un taxi. És que no té el dia, pobra. Estava d'estrès. I sí que la pròstata fa el semen, no? Clar. No, sí, dic que... Ei! Hola. Ei, què tal? Que xulo, no, Ferrer? T'agrada, Vermut, sister? És dissabte, celebracions maques? No, és que encara he de llegir 3 llibres i redactar 2 articles. Però vinga, va, vermut ràpid. Vermut i ràpid és un oxímoron. És antimatèria verbal. És com cridar mut, com saltar assegut. Ja, no s'ha sabut relaxar mai. Ja de petita Sí sempre... que en sé, però no em vull relaxar, vull treballar. Treballo perquè s'ha de treballar. Patatones? Birreta? Jo no treballo avui. No, ni vull ni mai, no sembles el meu germà. Tens raó. Potser sóc adoptat. Només hauria de treballar en cas de màxima necessitat, com a última instància, saps? Va, fotut una birreta. Bueno, que no vull birra, que he de treballar. Hòstia, porto un estrès a sobre, vosaltres dient tonteries l'una darrere l'altra. S'ha de treballar. Qui ho diu? Qui? No ho sé, ningú, tothom. Sempre hi ha una persona. Qui? Va, que ara faré l'arròs. Tens una paella a baix? Sí. A la cuina. I els bolets del teu pare, també. A tu t'agrada molt, eh? Algú sap com es fan els bolets? És que li enviat un WhatsApp, però no... Oi, què diu? Com es fan els bolets? No, m'ha contestat que havia de treballar. Què tal, l'arròs? Sacot. No, l'arròs bo. Els bolets, una mica crus, no? Hi havia bolets? Sí, però els hi poso tots a ella. Li encanten, pobreta. Tot la parella, Pep. Cuidar-se, els detalls, ja ho prendràs. Estic una mica marejada. De massa esforç, amor. Has de treballar menys, tenen raó, eh? Hauria de treballar més. Això és la vida. La vida està sobrevalorada. Tot us ho preneu de broma. La broma està infravalorada. Sí, clar, però vosaltres que us passeu tot el dia pensant imbecilades i tonteries ridícules i fent veure que feu vídeos, doncs sí, però per la gent normal valora l'esforç. No, però l'esforç està... O sigui, l'esforç és cancerigen, perquè hi ha una cosa de les cèl·lules, que com era... Bueno, o sigui, fa... les cèl·lules que no tiren, que no... O sigui, com era, però bueno, que fa que no... No, alguna cosa així. Perdona, qui és aquesta persona que et fa valorar l'esforç? Qui, digues? Tothom. Ha d'haver-hi algú, una persona. Qui és aquesta persona que t'ho fa valorar? No, ningú. M'agrada l'esforç, m'agrada. Hi ha algun problema? No, cap, no. Vull dir, això cadascú... Ets la teva pròpia esclava. Què? Que ets la teva pròpia esclava. Sí, ja t'he entès. Et pagaria. Perquè tinc raó. Tonteries, imbecilades ridícules.
Sí, em roba. El treball em roba a mi mateixa, de mi, i em distreu del que és realment important. Què és important? Viure a les forces de covards. Ja saps, qui no sap què fer amb la seva vida ha de treballar. Uau, qui no sap què ha de fer en la seva vida ha de treballar. T'has marejat, oi? Vols una mica d'aigua, amor? Treballar és una merda, si el mateix nom m'ho indica. No, el nom no indica res, no. No, treballar no res. Treballar? El treball no res, és una mentida. El treball és una mentida! És tot mentida! Relaxa't, amor. Això és la parella, Pep, veus? Cuidar-se. Escolta, nosaltres canviarem, d'acord? Serem els putos Nobels de l'esforç. L'esforç és una merda. Hòstia, la veig com una deessa sexual. A veure, sisplau, relaxem-nos una mica tots, Però què li passa? Que li posem massa pressió, hòstia, que no la cuidem prou. Els bolets! Se t'han per tots els putos bolets! Joder. Però si l'has posat tu? Això és cuidar la teva parella, no? Has enverinat la meva germana, la teva dona, tio, l'has assassinat. Deixa de dir collonades, som normal, Que els bolets me els ha donat el teu pare. Qui? Qui m'obliga? Qui? Això. Qui t'obliga? Qui? Jo sóc petita. I qui? Qui al teu voltant? El meu pare. Sí. El meu pare valora l'esforç. El meu pare, si hi ha esforç, està content. Tots ens estimem si ens esforcem. Veus, hòstia, sóc adoptat. És que no ens assemblem en res, no sóc d'aquesta família, t'ho dic. El meu pare no m'ha dit mai que m'estima. Només em diu que està bé si m'esforço per treballar. No m'ho ha dit mai. Ai, m'abraça, sisplau. Ho veus? Ja t'he dit que hi havia una persona. Ja està. Me n'aniré a viure a Bali. T'hi veig. Jo no t'hi veig, Tu ets molt catalana. Per l'esforç, no? Això és lo català. Català és esforçar-se? Què vol dir, que no sóc català? Quants catalans il·lustres coneixes que siguin famosos per no treballar? El caganer. Cap més. Home, la Moreneta tampoc no treballa gaire, que diguéssim. Escolta, s'ha vermut que se m'ha posat malament o...? Els bolets. Ja t'he dit que no mengessis tants. Però si li has posat tu? Calli, som normal. Escolta, te n'aniràs a Bali? Això destrossa neurones o què? Les neurones són un mite. Les teves, sí. A qui truques? Papa? Què passa? Jo també t'estimo. Ha menjat bolets. Escolta, perdona per abans, Vull dir que treballar està bé, no? Finalment hem nascut tots a la cultura de l'esforç. Sí, totes les famílies catalanes són així, com la vostra. Perquè tu em recordes a mi de petit? I com és que no tinc cap foto quan et de néixer? Perquè ets adoptat. Si vols ens n'anem a Bali. Junts. Sí. Bé, per l'agost no, perquè he de treballar.